Consum patrocina l'oratge. L'oratge amb Jordi Pallava. Jordi, bona nit de nou. Hola, Silvia, bona nit. Sense massa canvis, amb fred. Sí, ambient fresquet. Este cap de setmana hem tingut temperatures suaus, fins i tot en algunes zones de litoral i prelitoral. Tocarem ahir diumenge els 20 graus, avui les temperatures han baixat 3, 4, 5 graus i la veritat és que, com ens comentava una seguidora del Facebook, Elisa, esta vesprada, tenim un oratge soset esta setmana. També podríem dir que tenim un oratge marcat pel ponent. Avui encara ratxes de mestral de més de 60 km per hora a l'extrem nord de Castelló. Conforme avançava el dia, anava perdent força, cap al centre i cap al sud el vent ha quedat però ben calmat. Demà dimarts i dimecres encara podria bufar alguna ratxa moderada a l'extrem nord de Castelló. A la resta de la comunitat bufarà ponent, bufarà mestral, però farà més fluix i atenció, perquè el ponent es reforçarà de cara a dijous, divendres, amb ratxes molt fortes per a finals de la setmana. Volem començar remarcant eixe vent de mestral que el cap de setmana ha bufat amb força i que ha deixat la mar alterada. Veig en aquestes imatges d'ahir de vesprada que ens l'enviava Andrés Fornés des de la zona de les Rotes, a la Marina, a Dénia, la mar alterada, fruit d'eixe vent de mestral que bufa sobretot a l'extrem nord de la comunitat però que deixa mar de fons a bona part del nostre litoral. Imatges també d'este matí que ens arribaven esta vesprada de Xàbia, de Toni Bolufer, on es mostrava com encara la mar estava prou alterada des de l'Arenal. Hi havia una miqueta de temporalet i podem veure com les zones el cap de setmana també han castigat amb força tota la zona de l'arxipèlag balear amb onades de més de 8 metres. Així com a molt han arribat als 3-4 metres quan més fort i quan més alterada estava la mar. I també volem començar avui mostrant-nos fotografies del que ens han arribat el cap de setmana. Imatges, per exemple, el que ha fet la gent, fer escalada a la zona d'altura, imatge d'Inés Roig Roger, o també gent que s'anava a buscar el fred, a buscar la neu, a Rio Par, a la zona d'Albacete, Rubén Torregrossa. Així, a la Comunitat Valenciana hem pogut disfrutar d'eixides de sol tan boniques com esta des de Cullera, de Clara Palomares, o també des de la zona de les Cumbres del Sol, a Benitatxell, s'arribava esta bonica imatge de Paco Sempere, i els lunatis, com jo anomene, ja comencen a enviar-nos imatges de la lluna que està quasi en quart creixent. Ara, si fem un recorregut a través de les nostres finestres, comprovarem com avui el dia ha sigut assolellat, clar, però amb temperatures més baixes que este cap de setmana. A la ciutat de València, per exemple, la màxima no ha passat dels 15 graus, la mínima ha sigut de 5 graus, el vent fluix i el cel completament ras. Si ens desplacem cap al sud, arribem a Benidorm, la Serra Gelada, Puig Campanya, volem dir millor, la temperatura màxima també de 15 graus, la mínima de 6. I a la ciutat d'Alcoi, i es pot comprovar com la temperatura mínima ha sigut més baixeta, ha sigut d'un grau, tot i que no es veu al rètol, i la temperatura màxima ha arribat als 13-14 graus a un dia completament assolellat. Les temperatures mínimes d'esta nit han baixat, gelades generals a totes les comarques de l'interior, al voltant de 2-3 graus negatius a les zones més interiors d'Alacant, com el Pinós, la zona de Banyeres, la zona de Villena, totes les zones més interiors de València, temperatures entre 1 i 3 graus per davall de zero. També temperatures negatives a les zones de més al nord de Castelló, 3 graus negatius a Fredes, 2 a Vilafranca, 1 a Xeneta del Maestrat, temperatures al voltant de 0 graus a Viver. A les comarques més centrals i fins i tot en algun punt de litoral de Castelló trobem temperatures mínimes al voltant de 4 graus a la ciutat de Castelló, 3 graus a Catí, i al litoral de València i d'Alacant temperatures mínimes una miqueta més suaus, al voltant de 5 graus a València, a la zona de Sueca o del Perelló, 6 graus a Gandia, 7 a Dénia, 8 a Calp, cap al sud 5 a Alacant o 8 a Torrevieja. Si mirem, si fem un repàs a les imatges del satèl·lit Meteosat, comprovarem com tenim esta franja de núvols que avui ha afectat el nord peninsular. Demà és una franja molt llarga, avança molt lentament i també parlarem d'ella després en la previsió. Podem veure els núvols que encara han afectat l'arxipèlag balear i la presència de núvols mitjans i alts que esta vesprada s'han deixat sentir, s'han deixat veure, sobretot en la meitat nord de la comunitat. Si ampliem en el canal visible, comprovem com el dia ja començava amb presència de núvols alts, afectant bona part de la comunitat, encara alguns núvols actius que deixaven precipitacions a les Illes Balears, i així a la Comunitat Valenciana, eixos núvols mitjans i alts que s'han vist, sobretot, esta vesprada, a les zones de la meitat nord de la comunitat, cap al sud, un dia més bé assolellat,
i en conjunt amb temperatures. Això sí, si fem un repàs a les temperatures màximes d'avui, en algunes zones han baixat fins a 5 graus respecte als valors d'ahir diumenge. Per exemple, ahir a València arribarem a tocar els 20 graus, avui ha quedat en 15. 10 graus hem tingut al Gemesí, 15 a Xiva, 15 a la zona de Xelva i 15 també a Utiel. Cap al sud, també temperatures entre els 15 i els 10 graus. 15 graus trobem a Benidorm, a Novelda, 10 a Torrevieja, 10 a Alacant o 16 a la zona del sud, a l'extrem sud de Castelló. Les comarques més centrals i de muntanya d'Alacant entre els 13 i els 14 graus, 12 graus hem tingut a Jalance, també a Titaguas, i entre els 9 graus, les més fresquetes, a la zona de Muz, cap al nord, a Morella, 8 graus de temperatura màxima. Si ens centrem ja a la previsió, de moment, poques novetats. Tenim una setmana, com dit al principi, ben soseta pel que fa a la situació meteorològica, l'anticicló, situat a l'Atlàntic, a la Comunitat Valenciana, ens arriben una miqueta encara de vents de mestral, de ponent cap a migdia. Les baixes pressions que van desfent-se van debilitant-se a la zona d'Itàlia, a la zona de Grècia, on les precipitacions seran prou generals. Estem entre l'anticicló i les baixes pressions. L'anticicló, de cara a últims de setmana, tendirà a desplaçar-se cap a la zona de l'Atlàntic i les borrasques trobaran camí per vindre, sobretot afectant la zona nord del continent europeu, la zona nord de la península ibèrica, i així el que tindrem serà vent de ponent i molt fort. Farà pujar les temperatures, tindrem menys fred, però sembla que l'ambient serà molt ventós. Demà, a la península ibèrica, destacar les precipitacions que poden afectar les zones de més al nord, amb una entrada de vents de mestral no massa fort. La temperatura, per exemple, a Bilbao, 7 de mínima, 11 de temperatura màxima, 12 tindran de màxima a la Corunya. La cota de neu, al voltant de 500, 600, 700 metres, 1.000 metres a la zona dels Pirineus. A Madrid, una màxima de 13 graus i, de nou, les temperatures més suaus al litoral mediterrani, on a partir de migdia bufarà una miqueta de vent de ponent i, per exemple, a València o a Múrcia arribarem a 18 graus de temperatura màxima. Aquesta pròxima nit a la Comunitat Valenciana tornarà a ser fresqueta o freda a les comarques de l'interior, amb gelades, el vent de mestral, encara amb uns ratxes de 40-50 km per hora a l'extrem nord de Castelló, el pas d'alguns núvols mitjans i alts, el cel més clar, ras a les comarques del centre i del sud, on el vent de mestral anirà perdent força, anirà perdent intensitat, podrà quedar encalmat en algun moment al llarg de la nit i això farà encara baixar un poc més les temperatures mínimes. Demà dimarts, tot i començar el dia amb temperatures fresquetes, al centre del dia l'ambient serà suau, agradable i està previst que pugin les temperatures fruit d'aquest vent de ponent que bufarà a les comarques més centrals, sobretot a la zona del Golf de València o al litoral d'Alacant, amb alguns ratxes moderades, presència de núvols mitjans i alts a les comarques del nord i de l'interior i temperatures que, si avui les més altes han quedat al voltant de 15, 16, 10 graus, demà està previst que puguin pujar fins als 17, 18 graus i que siguin temperatures que registren de forma més general. De cara als següents dies de la setmana, dimecres, tindrem encara una miqueta de ponent o de mestral més fluix, encara amb unes ratxes moderades al nord de la comunitat, temperatures sense canvis. I atenció, perquè de confirmar-se les previsions, dijous el dia seria molt ventós, aniria guanyant força el vent conforme vagin passant les hores, conforme vaig avançant la jornada, que deixaran la mar molt alterada fora de la protecció de la costa, temperatures més altes, ja al voltant o per damunt dels 20 graus a les comarques del centre i de litoral. I el divendres podem tindre algun ruixat, en principi de caràcter dèbil a les zones del nord i de l'interior, però el vent de mestral i de ponent serà protagonista, deixant la mar molt alterada fora de la protecció de la costa, amb temperatures sense canvis, al voltant encara dels 20 graus o superant-los en punts de la costa. Fem un repàs al que ha sigut l'oratge d'avui a través de les fotografies que vostès, molt amablement, tots els dies es envien a la redacció, la primera d'Altea. La segona ens porta a Massalfassar, vegin l'altura de les zones este matí encara al litoral de València. A Almassora, els núvols alts que s'han vist esta vesprada, a Benajeveres, com estaven, que l'ambient havia sigut ben fred al llarg de la nit, Benifarats, l'ambient clar, assolellat, tot i que esta vesprada s'han vist alguns núvols, o acabem amb esta imatge del Parmar. I avui, per acabar, volem mostrar-los un vídeo de la posta del sol ahir de vesprada a l'Albufera. És tot, que passen molt bona nit. Consum ha patrocinat l'oratge.